La comarca de l'Urgell i altres zones agrícoles de Catalunya viuen en una situació alarmant a causa de la plaga de conills. Aquest problema ha arribat a nivells insostenibles, afectant greument els camps de conreu i posant en risc l'economia d'un territori lligat a l'agricultura. Els conills es reprodueixen ràpidament i, en absència de depredadors suficients, han proliferat de manera descontrolada. Els pagesos denuncien pèrdues milionàries en cultius com els cereals, la vinya i els ametllers, ja que els animals devoren les plantes i malmeten les arrels. Tot i les mesures preses, el problema persisteix i exigeix una resposta més efectiva per part de les administracions. Davant aquesta situació, els alumnes de l'Institut Manuel de Pedrolo volem aportar el nostre granet de sorra. Per això, plantegem un projecte per ajudar en el control de la plaga i ajudar els agricultors del nostre territori.